les darreres dècades doncs, la ciutat de Barcelona i Sant Adrià i Badalona van fer grans esforços per recuperar el mar, no? Després hi ha hagut un gran desenvolupament del Llobregat, de l'Eix Llobregat, gràcies també a les grans infraestructures com són el port i l'aeroport, no? I la gran zona d'oportunitat econòmica que es va generar al voltant de la zona franca, i ara és el moment del Besòs. O sigui, avui estem aquí per dir conjuntament que ara és el moment del Besòs. Generem més sinergies i que els nostres equips tècnics treballaran regularment conjuntament, insistim, no només des del punt de vista de les infraestructures i de l'urbanisme, que és el que s'havia fet fins ara, sinó ampliant aquest treball conjunt a les polítiques socials i en general, no?, a les polítiques econòmiques, però més enllà d'això hem decidit reforçar aquest espai del Consorci del Besòs, no només amb l'ampliació i amb la incorporació de Badalona, que a tots ens fa molt feliços, sinó també donant-li més pes polític, no?, i més diguem-ne, i reformant els estatuts perquè tingui també més competències a l'hora de treballar com aquest espai d'articulació que ha de durar molt de temps.